El Bloc Compromís va votar en contra d'esta proposta de modificació de les ordenances que regulen les taxes de l'escoleta infantil municipal. Sabem els problemes d'aquest ajuntament, problemes econòmics, problemes financers. Sabem que hi ha un pla d'ajust que es va aprovar el mes passat i que aquest pla d'ajust planteja una sèrie de mesures en les que no estem d'acord. I una d'elles precisament és aquesta, el que hagin de ser les famílies que utilitzen el servei de l'escoleta infantil municipal que carreguen una part important de les mesures per resoldre els problemes que han vingut derivats, conforme ja diguem en el seu moment, i en bona mesura per la gestió que ha fet el Partit Popular al llarg dels últims anys. Sabem també que el servei d'educació infantil no és un servei obligatori. Per a nosaltres el fet que el servei d'educació infantil no sigui obligatori no és el tema més important. El tema més important per a nosaltres és si aquest servei el considerem prioritari o no. I des del Bloc considerem que el servei d'educació infantil, el de l'escoleta, és prioritari per dos motius, bàsicament. Un, perquè atén la primera etapa del creixement de les persones, de l'educació de les personetes, 0 a 3 anys, i en segon lloc perquè contribueix i molt al tema de la conciliació familiar. A partir d'ara, és possible que algunes famílies no puguin pagar aquestes noves tarifes que n'hi ha previstes per a l'escoleta i tinguin que renunciar a aquest servei. I a partir d'ara és possible que també, pel mateix motiu, el tema de la conciliació familiar es vegi afectat i algunes persones no puguen dedicar-se a buscar o a treballar conforme voldrien, i això és especialment greu en la situació actual, en la crisi que estem passant. Nosaltres respectem completament la proposta i les indicacions que se fan des del Departament d'Intervenció, però políticament pensem que hi ha que establir prioritats i per a nosaltres l'educació infantil és prioritària i hauria de passar per davant de moltes altres actuacions. Per exemple, la que vam comentar l'altre dia, ja en aquest plenari també, de la contratació d'un vicesecretari interventor que ens va costar a l'any més de 70.000 euros. En 70.000 euros es poden fer moltes coses, se poden tapar molts forats i crec que anem en la línia equivocada.